Jaume Matas defensa els contractes que va fer el govern balear amb l'Institut Nos. L'expresident del govern al·lega que la presència d'Iñaki Urdangarín a l'Institut Nos aconsellava la contractació d'aquesta entitat per la celebració dels dos fòrums de turisme i esport a Palma. Uns esdeveniments que costaran 2,3 milions d'euros a la comunitat autònoma. Segons l'informe Europa Press, la defensa de Matas assegura que desconeixia que hi hagués ànim de lucre per part dels organitzadors del projecte. En un recurs de 8 pàgines, la missat de l'expresident, Pilar Gómez Pavón, avala l'elecció de Nos tant per la condició personal que tenia el duc com pel càrrec que havia ocupat el Comitè Olímpic Internacional.